Ens trobem a la zona sud-est de la ciutat de Girona i som l'equip d'atenció primària Montilivi Vila-roja. Girona és una ciutat petita, però que compta amb tots els serveis i està molt ben comunicada. La nostra població de referència és d'uns 35.000 habitants que atenem en 2 centres, el CAP de Montilivi i el CAP de Vila-roja. Estem en una zona urbana, a 15 minuts de l'Hospital Trueta, que és un hospital de tercer nivell, el nostre hospital de referència, i a 3 minuts caminant de la Facultat de Medicina de la Universitat de Girona. I en aquest centre també acollim estudiants de Medicina i estudiants d'Infermeria. La especialitat d'Infermeria de Salut i Comunitària dona un abordatge molt més integral de la nostra professió a nivell d'atenció primària. És una especialitat en la que en aquest centre se pot fer un abordatge integral, valorem molts mòduls, entre ells està la cronicitat, i també tenim la part de la comunitària. En la part de la comunitària fem un abordatge en la comunitat. Intentem fer grupals, també integrar a la comunitat i que s'empoderi ella mateixa. La nostra cartera de serveis és la pròpia dels centres d'atenció primària. Comptem amb totes les tècniques necessàries i essencials per a la vostra formació: ecografia, petita cirurgia i crioteràpia. A més, us facilitarem els treballs de recerca, els treballs de comunitària i les sessions clíniques. Els residents formen part de l'equip des del minut zero en què entren per la porta i realment fan molta pinya i donen molt bon ambient. I jo crec que aquesta especialitat és com una amplitud i donar-li aquesta longitudinalitat a la nostra professió.